Bé, després d'haver tingut mogudes als jutjats, d'haver participat en festes il·legals, d'haver compartit opinions amb gent i tractar-los directament com a còmplices d'aquests actes, m'ha arribat avui la notificació d'un noi amb qui havia tingut un problema. El noi no ha volgut dir mai quin nom tenia, però sí que estava molt clar que havia sortit per la televisió i que fins i tot jo em sento acusat d'aquesta situació. I bé, anem a copiar un arxiu que tot va començar amb el consum esporàdic de substàncies il·legals, perquè llavors eren menors de 18 anys i que no estava estipulat a la llei, i es va correspondre amb aquests fets delictius. I això és tot. És una conta que ve des de propaganda americana, o sigui, en versió literal, lingüísticament parlant, és d'una propietat anglosaxona i que hem liquidat amb ells aquests estàndards i procedim a veure què ens en què podem fer amb això. Això és aquí estàvem copiant, això és aquest. El joc en qüestió és aquest. És un joc que ha sortit recentment, violència, preu baix, sembla assequible, però justament ens limitava, no? Volem sortir d'aquests paràmetres de joc. Com tots sabeu, la vida és dura com la verdura, que deia un noi, i bé, sortíem d'aquests paràmetres avui, de sanificar rol escenari, podem ficar escenari, violència menor, és un crim, i bé, aquí ens portem a infància i adolescència. Crec que el terme ja parla per si sol. Infància i adolescència, bé, estem tractant temes que no són no funciona. Per tant, estem procedint a enviar arxius que no es pot arribar, no? Llavors dic, qui ha propagat un virus informàtic i no accepta les conseqüències dels seus actes. Bé, és tan fàcil com enviar propaganda per internet i veiem aquí les hores són hores vàries. Estàvem parlant d'un projecte, de codis de negoci, de grups sanguinis, de criptomonedes. Estàvem arribant a un punt àlgid d'aquesta història i això és tot. Aquí estàvem muntant, estàvem aquí actualitzant, exportant.
És un text buit. És un text buit que segurament per l'absència de raonaments en què es basava aquesta posició, doncs hem arribat a preveure que ningú s'enterava exactament d'on venien aquests procediments. Podem tancar la finestra, sí, no, sí, on haig de ficar jo això? Aviam. Aquí. Bé, no sé on te volia arribar amb tot això, però aquest ha sigut el vídeo. Espero que s'entenguin les raons d'aquesta discrepància que s'havia generat amb aquests dubtes i que s'entengui quines conseqüències hi ha darrere de gent que està portant en escena les tonteries de tota una generació activa, no? I que veiem com que és un problema, doncs, de parlar d'estupideses, no? Però bueno, aquí deixo el vídeo i espero que us hagi agradat.